L'entorn del professor en el Google Classroom és molt senzill, igual que en el d'alumne, i com veureu té un primer tauler d'accés que és el que consta de totes les assignatures que tenim, totes les classes, que poden ser bé grups, poden ser assignatures, ja ho decidiu vosaltres. Després, què més té? Doncs el tauler per a crear una classe nova i l'accés lateral a totes les classes, totes les assignatures, a una vista de la faena pendent que hi ha de totes les classes també. Podem després seleccionar només la d'una assignatura en concret, podem veure quines són les tasques pendents de revisió, les tasques ja revisades, sempre podem classificar per assignatures individuals. I després té un altre apartat, que és el calendari, en el qual ens apareixen les tasques pendents i programades per als dies següents. I finalment tornem a la mateixa interfície que teníem. Dins d'una assignatura, fem clic en l'assignatura i tindrem un tauler d'activitat que és com una espècie de mur de Facebook en què anem publicant nosaltres o els alumnes informacions. Doncs els alumnes poden publicar preguntes, per què en la pràctica 3, etc. Nosaltres, com a professors, podem anar publicant les tasques que els assignem, notícies, etc. I com veieu és el mateix aspecte que una publicació en un mur de Facebook. A més d'això tenim l'apartat d'alumnes, en què hi ha els alumnes matriculats en l'assignatura, i després un apartat que és informació, que és la informació estàtica. Si veiem l'aula, el títol de l'assignatura, la carpeta de Google Drive on s'emmagatzemen totes les pràctiques que passem als alumnes o que ens lliuren els alumnes, és com si diguérem el contenidor on apareixen. I després el calendari també accessible i el programa o els materials que puguem anar afegint ací. Doncs, per exemple, podem afegir el temari, podem afegir el programa del curs, podem afegir una presentació en format de vídeo de l'assignatura i també tenim accessibles des d'ací els profes de l'assignatura. Pot ser una assignatura compartida entre més d'un professor, 2, 3, els que vulguem. Com veieu, com dèiem, la carpeta de Google Drive, doncs, ací dins de la carpeta de Google Drive hem fet clic i apareix la pràctica del projecte 2, que és la que hem posat a disposició dels alumnes i que ens poden haver retornat ja, com en este cas. I aquesta és tota la informació bàsica de la interfície del Google Classroom. En el primer apartat de tauler d'activitat també hi ha per ací una espècie d'avisos del que ve a continuació, de pràctiques, faenes pendents, etc. I el codi de classe per a poder donar d'alta als alumnes, que els el podem facilitar i ells s'inscriuen allà. A més, ací a l'esquerra tenim l'ajuda i ací a la dreta tenim el botó per a publicar noves tasques per als alumnes, notificacions, per a reutilitzar publicacions que ja hem fet o per a crear preguntes per a saber com va tot. I aquesta és la interfície general de Classroom, que no es pot modificar molt. Ja ho veurem en l'apartat de com es configura l'entorn de Classroom.